Hola, bona tarda a tothom. Només us direm un parell de coses. La primera és que la dediquem aquesta obra amb tota la nostra força i la nostra energia a la Rodi, del nostre grup que és cantant i que està passant uns moments molt tristos, no ha pogut venir a actuar, i aquesta obra va per tu, Rodi. I la següent cosa que us volem dir és que són dues obres, l'habitació fosca i un prometatge. Entre una i l'altra, per canviar l'escenografia, fem exactament 10 minuts d'entreacte. I dit això, comencem. Golden ring. Don't you think that he's Americano? So what's up, guy? Cause he'll take everything. You a fall Americano, Americano, Americano. But you're born in Italy. But you do is whiskey and soda. All you do is you dance the rock and roll. You play the baseball. Those cigarettes you smoke. Take mama broke, take it out and make it jump. Americano, Americano, Americano. But you're born in Italy. Don't you know it's not New York City? Okay, Napolita, to a fall America, to a fall America. He's from the land when anything can happen. Reach from the stars and get that golden ring. Don't you think that he's Americano? So what's up, guy? Cause he'll take everything. To a fall Americano, Americano, Americano. But you're born in Italy. Wanna living a la moda, but you do is whiskey and soda. All you dance a rock and roll. You play the baseball. Those cigarettes you smoke. Take mama broke, take it out and make it talk. To a fall Americano, Americano, Americano. But you're born in Italy. Don't you know it's not New York City? Okay, Napolita, to a fall America, to a fall America. Ay, Harlem, no hay angustia comparable a tus rojos oprimidos, a tu sangre estremecida dentro del eclipse oscuro, a tu violencia granate sordomuda en la penumbra, a tu gran rey, prisionero, en un traje de conserva. Ay, Harlem disfrazada, ay, Harlem amenazada por un gentío de trajes sin cabeza. Me llega tu rumor, atravesando troncos y ascensores, a través de láminas grises, donde flotan tus automóviles cubiertos de dientes, a través de tus caballos muertos y los crímenes diminutos, a través de tu gran rey desesperado, cuyas barbas llegan al mar. Nueva York de cieno, Nueva York de alambre y muerte. ¿Qué ángel llevas oculto en tu mejilla? ¿Qué voz perfecta radian las verdades del trigo? Y en el sueño terrible de sus anémonas manchadas. La aurora de Nueva York tiene 4 columnas de cieno y un huracán de negras palomas que chapotean las aguas podridas. La aurora de Nueva York gime por las inmensas escaleras buscando entre las aristas dardos de angustia dibujada. La aurora llega y nadie la recibe en su boca, porque allí no hay mañana ni esperanza posible. A veces, las monedas en enjambres furiosos taladran y devoran abandonados niños. Los primeros que llegan comprenden con sus huesos
que no habrá paraísos ni amores deshojados. Saben que van al cieno de números y leyes, a los juegos sin arte, a sudores sin fruto. La luz es secuestrada por cadenas y ruidos en impúdicos retos de ciencias sin raíces. Por los barrios hay gentes que vacilan insomnes como recién salidas de un naufragio de sangre. La aurora de Nueva York tiene 4 columnas de cieno. La aurora de Nueva York gime por la inmensa escalera. La aurora de Nueva York gime. Jaco, ajuda'm a posar-me la calma. Mama, mira quina cançó m'he après. El senyor Patxoti, el seu home, quant temps porta sense feina? Déu sap quan. Em temo que m'haurà de donar una resposta més concreta. Va ser el 1930, quan el van acomiadar. Ha estat sense feina des de llavors? Durant 8 o 9 anys? Durant 8 o 9 anys, ni una feina. Estava incapacitat? Vull dir, li passava alguna cosa al seu home? No estava bé del cap, no recordava res. Comprenc. Patia un trastorn mental. Ha estat atès en algun hospital o en algun altre centre durant aquest període, senyora Patxoti? Ve a casa, torna a marxar, ve a casa. Ve del manicomi? Sí. On és ara? En el manicomi? Ja. No està bé del cap. Ara vegem. Els seus fills? Fills? Sí. En Fran
Ai, aquests nois varen marxar. Aquests nois mai varen valer per res. Antoni, crec que a Chicago. En Frank, és que no ho sé. No sé res, aquests nois, ni què fan, s'han casat, res, no sé res d'aquests nois. Oh, no té notícies seves? I què fan els altres? En Lucho i en Silva, els petits, van encara a l'escola. Van a l'escola graduada? Estan encara a l'escola. Ja. I té vostè una filla? Una noia, sí. Tampoc té feina? No, no treballa. El seu nom i edat, sisplau? Es diu Tina, que quants anys té? Ve de regal dels dos més grans. Podem dir que té 15 anys. Sí, 15. Ja. M'agradaria parlar amb la seva filla, senyora Puccioli. Parlar amb ella? Sí, on és? Allà dins. Puc veure, ara? No entri, sisplau, no entri. Ella no ho vol. Que no vol? No vol. Per què no vol? Està malalta la seva filla? Què li passa? No ho sé el que li passa. Però no vol que ningú entri a la seva habitació. I no vol tenir llum encès. Sempre vol estar a les fosques. A les fosques? Sempre a les fosques? De veritat? Què vol dir vostè? A les fosques? Si us plau, voldria respondre a les meves preguntes amb més claredat? Què? Si li passa alguna cosa a aquesta noia? Si li passa alguna cosa? Sí. No ho sé. Però vostè diu que sempre es tanca a l'habitació i que vol estar a les fosques, no? Sí. Bé, doncs és evident que aquest no és un estat perfectament normal per a una noia jove. Se n'adona? No. Quant temps porta així? Quant temps? Sí. Sí. Crec que tal vegada Déu ho sap. Quant temps porta tancada a l'habitació? Dies? Setmanes? Mesos? Quant, senyora Puccioli? Em sembla necessari recordar-li que hi ha un temps pel que ens guiem. Temps mesurat en un rellotge, en un calendari, pel temps. Temps. Comprèn vostè el que significa el temps? Temps? Sí. Ara, quant temps fa que la seva filla està en aquest estat? 6 mesos? 6 mesos. Com va començar tot? El dia de Cap d'Any, ell no va venir. Va començar aquella nit. Era la primera vegada que ell no venia molt de temps. Així que ella el va telefonar a casa seva. I la seva mare li va dir que havia sortit i que no truqués més. Escolti, Li va dir que s'anava a casar amb una noia alemanya. Al cap dels dies i que no volia que el molestessin. Ell? Qui és ell? El noi amb qui ella tenia relacions es deia Max. I vostè creu que el desengany amb aquell noi ha estat la causa d'aquest estat d'ànim deprimit? El què? Arrel d'això es va tancar l'habitació a les fosques. No ho sé, pot ser. Ella em va trucar des de baix, des de la botiga. Després va pujar, va venir aquí a la cuina. Va escalfar una mica d'aigua. Deia que tenia mal de ventre, dolors forts. Tenia mal de ventre? No ho sé.
Vostè vol dir que ha estat tancada a l'habitació des de llavors? Sí, sí. Des de cap d'any, 6 mesos. 6 mesos. I no surt mai? No, no surt mai. You just see the mother's place for the mother's mood in the mother's place. Well, after the show, we are going disco. New York, New York, New York, New York, New York. We are going disco after the show. We are going disco after the show. Disco after disco. I què fa aquí dins? I aquests cops? No sé, està estirada a les fosques. Ho has sentit? Fa molt soroll. Soroll? Sí. Plora, insulta. Els veïns de dalt es queixen algunes vegades, però normalment no diu res. Simplement està allà, estirada al llit. I el menjar? Menja cadàver? Bueno, menja el que ell li porta. Ell? A qui es refereix vostè, senyora Pucciotti? Doncs en Max. Max? En Max? El noi amb qui tenia relacions. Senyora Pucciotti, vostè vol dir que es permet que aquest noi continuï veient a la seva filla? Sí. Però vostè m'ha dit que es havia casat, no? Sí. Amb aquella noia alemanya. La seva família és jueva. I per això estan en contra de la nostra religió. I no obstant, segueix venint aquí, casat, veu la seva filla. Sí. Ella ho sap, que ella està casada. Segur que ho sap, no? A veure, com puc saber que ella sap? Jo no ho sé, no puc dir el que no sé, no? Ell entra a l'habitació. De què parla? De què parlen? Parlen de res. Parlen de res. Res de res. Res de res. Vol dir que no parla. Miri, escolti, sap què? Haig de parar a taula. Sí, haig de parar a taula, el meu home el que espera és l'hora de dinar i vostè se n'hauria d'anar. Sí. Tornaré ben Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, and I watch them roll away again. Oh, sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting time. I left my home in Georgia, heading by the Pisco Bay, 'cause I got nothing to pay for. Looks like nothing's gonna come my way. Oh, sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting
Ha vingut a fer preguntes. Ha preguntat per tu. Ha preguntat pels meus fills. Va, sempre pregunta. Com has passat el dia avui? Em sembla que hi ha dies molt divertits al manicomi, no? Ara va, explica'm un acudit, a veure si ens animem una mica. Pensava que no et feien gaire gràcia els meus acudits, estimada. Quan són indecents, sí que me'n fan. Vull dir, quan són indecents no me'n fan ni mica. Va, t'explicareu. Aquest t'agrada. Diu que és un home que està a la granja tirant blat de morro als pollets i sent un soroll molt fort del final de la granja. I veu venir corrents una gallina empaitada pel gall. Arriben a l'alçada, el tio continua tirant blat de morro i de cop i volta el gall s'arriba així. I la gallina se li escapa. I el tio diu: Déu meu, no deixis que jo vagi mai tan afamat. Tens les mans i els dits tan llardosos que fas fàstic. Vinga, vés a rentar-te i m'ajudes després a parar taula. Fort? Fastigós? Llardós? N'estic fart, m'assents? Fart de que em tractis així. Què et penses, que ets la reina? Aquí l'únic rei que hi ha sóc jo. Aquí és com desparo jo la taula. Vols que despari també la teva part? Bona tarda, senyora Pocciotti. Soc el senyor Collins, el company de la senyoreta Morgan. Ella ja m'ha explicat una mica quina és la situació en aquesta casa, però haurem de continuar amb les preguntes, d'acord? I doncs, què fa la seva filla en aquesta habitació a les fosques amb aquest noi a la mà? No ho sé, està estirada, és fosc, no li puc dir. Ell entra, s'hi està una estona i surt.
Digui'm si l'he entès correctament, senyora Pochiotti. La seva filla, amb aquest noi alemany, casat, i tanmateix vostè permet que ell la visiti, està encara en aquesta habitació a les fosques, els deixa sols i vostè no sap el que fa. Doncs sí, a ella li agrada que ell vingui. Gràcies a això no fa tant soroll. Quan passen uns dies i no apareix es posa terrible. Crida, xiscla. Es pot imaginar els renecs que diu. Els de dalt protesten. Sempre protesten. Però quan ell ve, de seguida li passa. Menja tot el que ell li porta. És una ajuda, també. No anem molt bé de diners. Potser és millor que ella no surti d'aquí. En Max és llet, és barra de pa, és formatge, és escabetx i fins i tot una mica de cafè. És una ajuda! Mama, la guitarra. Suposo, senyora Pochiotti, que sap que se li poden demanar responsabilitats per tot això. Què? Des de quan existeix aquesta relació entre la seva filla i aquest noi alemany? Bueno, Max, Déu ho sap, no ho sé. Senyora Pochiotti, tinc la impressió que vostè està al·ludint deliberadament una resposta a les meves preguntes. I la seva col·laboració simplificaria les coses moltíssim. Des de quan existeix aquesta relació entre la seva filla i aquest noi alemany? Miri, vostè diu unes coses molt rares. Ho intento, ho intento, però no l'entenc. No crec que ho intenti seriosament, senyora Pochiotti. Si es concentrés una mica menys a l'escombrada de la baix, en aquesta escombra llargosa, i es concentrés una mica més en les meves preguntes, si tractés de donar respostes raonades a les meves preguntes, les coses anirien molt millor. Quan va començar aquesta relació entre la seva filla i aquest noi alemany, senyora Pochiotti? Preguntes. Vostè m'embolica. Preguntes, no sé ni el que em dic. La quina, en Max? Quan vam començar a sortir junts? Des de l'escola, sí. Des que vàrem començar a anar a l'escola. I després de posar-se malalta la seva filla i tancar-se aquí, en aquesta habitació a les fosques, quan va començar ell a visitar? No ho sé, fa uns 5 o 6 mesos, no me'n recordo. 5 o 6 mesos? Vostè ni el seu marit, senyora Pochiotti, cap de vostès ha fet res per impedir que ell la visités? El meu marit està malament del cap. Jo he de treballar. Anem tirant com podem. El que passa és la voluntat de Déu. El que està malament, jo no ho sé, no puc dir-li res més. Ja, senyora Pochiotti. Haurem de treure la seva filla d'aquí. Treure-la d'aquí? No voldrà. No crec que podem tenir els seus desitjos en compte en aquest punt, senyora Pochiotti. Ja sé, vostè tampoc. Vostè ha demostrat ser totalment incapaç de cuidar-se'n d'aquesta noia. Inclús podríem dir que vostè ha afavorit aquesta mala conducta. No crec que vulgui marxar. Vostè no coneix la Tina. Pega, dona coses, és espantós, m'entén, espantós. Si no vol venir a les bones, haurem de treure la força, senyora Pochiotti. Doncs espero que vulgui marxar. No és bo pels nois. No és bo. No és bo que la vegin així, d'aquesta manera, estirada, despullada. No és bo. Estirada? Despullada? Sí. Li molesta la roba. Els nens, els nois, entren, treuen
el cap per la força, per la porta. I riuen. Riuen. I diuen coses lletges, molt lletges. Senyora Pochetti, haurem de treure la seva filla d'aquí i sotmetre l'observació durant un llarg període de temps. Decidit! Doncs procuri que sigui aviat. Més que res, per l'aspecte que té. Vol dir, senyora Pochetti, quin aspecte té la seva filla?